Florència és una de les ciutats més conegudes del món. Durant molts anys ha sigut bressol de la cultura, l'art, lloc de naixement de les figures del Renaixement i la història de la humanitat. És la capital de la Toscana i té una població de més de 400.000 habitants. L'atracció principal d'aquesta ciutat és la seva catedral, Santa Maria del Fiore, a la Piazza del Duomo. Les seves mides la converteixen en una de les esglésies cristianes més grans del món. La seva façana, de marbre blanc i verd, s'aixeca fins als 100 metres, on es poden observar, per exemple, les figures dels 12 apòstols. La catedral queda coronada per la colossal cúpula de 45 metres de diàmetre de Filippo Brunelleschi, que va trigar més de 14 anys en poder-la construir i que alça la catedral fins a 114 metres. L'altre element que dibuixa la silueta de la ciutat és el seu campanar, de 85 metres d'alçada. La catedral es va començar a construir el 1296 a sobre d'una antiga catedral que havia quedat petita per acollir a tots els fidels. Va ser finalitzada el 1369 i consagrada com a Mare de Déu de la Flor el 1412. Una meravella del Renaixement de grans dimensions, símbol del poder i prosperitat de Florència. Molt a prop, a sota d'una porxada, hi ha la Fontana del Porcellino de Pietro Tacca, del 1612, feta de bronze i encarregada pels Medici. La peculiar forma prové d'un marbre que el papa Pius IV va oferir a la família anteriorment, al 1560. La tradició diu que per tenir bona sort cal tocar el morro del porc i llançar una moneda perquè caigui dintre de les reixes de la font. I al costat, la Piazza de la Signoria, on trobem l'espectacular ajuntament de la ciutat, el Palazzo Vecchio del segle XIV i que alça la seva torre fins als 95 metres. Si quedes en aquesta plaça, no tens excusa per no saber l'hora que arribes. Als peus del palau s'alcen rèpliques de figures importantíssimes com el David de Michelangelo. Entreu i observeu amb els primers passos la gran quantitat d'obres d'art que té: quadres, frescos, adornaments, escultures. Amagat als peus del palau hi ha un retrat esculpit a la pedra. La llegenda diu que va ser el propi Michelangelo que el va gravar, quan dia rere dia un home l'aturava per parlar amb ell hores i hores. Per avorriment, Michelangelo el va començar a retratar. A la plaça també veureu la Fontana de Neptuno i l'estàtua eqüestre de Cosme I de Medici, segon de Florència i primer gran duc de la Toscana. La Galeria degli Uffizi és un palau i museu que té una de les antigues i més famoses col·leccions d'art del món. La seva funció inicial era acollir les oficines de les magistratures florentines, que no hi cabien al Palazzo Vecchio, d'aquí el seu nom, Galeria degli Uffizi, de les oficines. En algunes de les sales es van començar a desar les obres d'art de la família Medici i amb el pas del temps ha esdevingut la pinacoteca més visitada d'Itàlia, amb més de 2 milions de visitants. El famós Ponte Vecchio, inicialment construït de fusta pels romans, es va refer de pedra al 1345 i així convertint-lo en el pont de pedra més antic d'Europa. La característica més important són les cases penjants a meitat del segle XV que acollien comerciants i boteguers. A l'estar situades sobre el riu i no a sobre d'un sòl propietat de ningú, quedaven exempts de pagar impostos. Al segle XVI, els Medici van decidir traslladar la seva residència des del Palazzo Vecchio al Palazzo Pitti, a l'altra banda del riu Arno. Per evitar barrejar-se amb el poble, es van fer construir aquest corredor, el corredor Vasariano, que connecta els dos palaus per sobre de les cases travessant el Ponte Vecchio. D'aquesta forma, i sense ser vistos per ningú, podien recórrer el quilòmetre de distància que separava la seva residència fins al Palazzo Vecchio, des d'on gestionaven i governaven la ciutat. A meitat del segle XV, el comerciant Luca Pitti va fer-se construir la residència més gran de la ciutat, el Palazzo Pitti. Un segle més tard, els Medici van comprar-lo i ampliar-lo per anar-hi a viure. Durant el segle XIX, fins i tot Napoleó el va fer servir com a residència en el seu domini d'Itàlia. L'edifici va ser també la residència del rei Vittorio Emanuele II, quan Florència era capital italiana. Ara visitem algunes de les esglésies més importants de la ciutat. La de Santa Maria Novella és de les més antigues, de l'any 1049 i concedida a 12 frares dominics al 1221 que la van ampliar. 100 anys més tard es va començar a ornamentar la façana amb el característic marbre blanc i verd de l'art renaixentista florentí. Observeu que només la part del davant està recoberta de marbre, la resta, original, és de pedra i totxanes. Molt semblant és la Basílica de la Santa Creu del 1222. Els franciscans van encarregar reemplaçar la petita església que hi havia per una de més gran que superés la dels dominics, la de Santa Maria Novella, tot i que aquesta va trigar encara 4 segles més en poder lluir la façana actual, d'un estil neogòtic, seguint la tradició arquitectònica florentina. Com a l'anterior, només la façana principal està ornamentada de marbre.
us recomanem passejar per la vora del riu Arno, on podreu observar, per exemple, les torres d'entrada de la ciutat. Abans de marxar de Florència, feu una visita al David, a la Piazzale di Michelangelo, des d'on no us podreu perdre les vistes panoràmiques de la ciutat. Des del mirador observareu la torre del Palazzo Vecchio, la cúpula i campanar del Duomo i el Ponte Vecchio. Pisa. Amb una hora de tren, des de Florència, us podeu plantar al centre de Pisa per visitar el conjunt monumental, composat pel baptisteri, la catedral i la torre de Pisa. Des d'allà podreu observar el bon estat en què es troben les muralles que envoltaven la ciutat. El baptisteri, capelles destinades al baptisme, està dedicat a Sant Joan. És del 1152 i acabat 200 anys més tard. Al seu davant s'aixeca imponent la catedral més antiga, del 1063, que inicialment va ser construïda fora de les muralles de la ciutat, demostrant que no tenien por a ser atacats. La riquíssima decoració de l'exterior està formada per marbres de diversos colors, mosaics i nombrosos elements de bronze provinents de botins de guerra. I finalment la Torre de Pisa, que des de la construcció del seu primer pis es va començar a inclinar cap al nord. Les obres es van aturar durant 100 anys, pensant que podria ser perillós. Finalment es van reemprendre per corregir la desviació, cosa que va fer que anys més tard la torre s'inclinés cap al sud, i any rere any s'inclinava més i més. Finalment, fa uns 20 anys, van aconseguir aturar aquesta inclinació i els arquitectes asseguren que podrà suportar almenys 200 anys més. En tot cas, més val que hi aneu abans de que sigui massa tard.